Avui, dia de Sant Jordi, és un dia excel·lent per recordar que hem de mantenir el català. Quan naixem, els nostres pares ens donen un cos, ens donen unes mans, uns braços, unes cames, un cervell, que nosaltres intentem dia a dia fer-lo servir constantment per millorar-lo a mesura que ens fem grans. Per què no ho fem també amb la llengua? La llengua ens l'ha donat els nostres pares i nosaltres l'hem de defensar, l'hem d'estimar i l'hem de promocionar. Quan nosaltres viatgem a Anglaterra, a França, al Japó, a qualsevol lloc, els nadius de cada poble ens parlen la seva llengua i se senten orgullosos d'ella i ens la fan aprendre perquè nosaltres valorem la seva cultura i les seves capacitats. I això és extraordinari, perquè millorem com a persones. Nosaltres, els catalans, hem de fer exactament el mateix. I hem d'explicar-nos en català sempre. L'hem de mantenir sempre. I quan parlem amb gent de fora, els hi hem de fer notar la nostra estima per la nostra llengua i els hi hem de fer notar la nostra pròpia cultura. Perquè això és essencial per nosaltres, però també per ells. Per tant, nosaltres hem de fer aquest esforç perquè, a més, és la columna vertebral, la identificació plena que som una autèntica nació. Jo mantinc el català, mantinc la meva llengua.